Aquest Ciutat de Barcelona de billar de tres bandes. Entre Dani Sánchez, que esperem que es mostri més segur en aquesta tercera partida, i davant tindrà el número 1 del món. Frederic Codron, de la Federació Belga, jugador molt sort. A Javier Palazón. És un partit que realment val la pena veure. Deixar de fer el que estaves fent i posar-te davant de la tele, això és, mare de Déu. Hi pot haver emocions, perquè evidentment el Dani no es deixarà de lluitar. I sembla que el Dani ha guanyat la sortida i, per tant, l'executarà. Això ja és un bon símptoma. Número 1, número 3 del món. Sí, sí. No es pot demanar més, eh? I, a més, campió del món en Dani. Bé, potser és el partit desitjat per tothom. Sí, sí, és una final de la Champions, això, la que estem vivint avui a Esport 3, en aquest Ciutat de Barcelona de billar a tres bandes, organitzat pel Club Billar Barcelona. Màxim silenci. Conscients que aquí ha de sortir molt billar. Aquí el Badan hi juga amb la mà canviada. No es posa a guà. Juga amb l'esquerra. Dues. Normalment dues. Ha anat a buscar just el racó per agafar l'angle necessari. Tothom aquí espera veure ara el millor Dani, que s'oblidi del partit amb Palazón, que intenti recuperar les sensacions i que sàpiga trobar com roda aquest billar. Tenia certs dubtes de la traçada. Feia l'amago de marxar perquè se li ha estirat més. Ell està jugant a quatre bandes. I l'estirada del panyo nou ha fet que la fes a tres. Però puja el marcador, també. I tant, i tant. Això passa molt sovint, eh? Boles que estan a prop de banda. El que has d'evitar és de fer el gest aquest, perquè així ens queda més... Si cola-cola, no? Si cola-cola. Que ho volies fer, no? Buscant la quarta. De fina. Ja té les bandes fetes i també la farà directa. Se'l torna a mirar. També se'l torna a mirar, perquè tampoc era la percepció. Dos xurros de seguits. Bueno, com xurros no ho podem dir. Boles afortunades. Sí. Cuidado aquesta. Aquesta no és de xurro, eh? Que bona. Boníssima la correguda que ha fet Dani Sánchez. La cinquena. Correguda i reversé. Tres bandes, carambola. Aquí veiem com toca la banda abans de fer la carambola. La bola blanca del Dani Sánchez, 5-0. De moment... Està bé, no? Sí, sí. És un bon inici pel Dani. Ens diu que s'ha oblidat ja de la derrota amb Palazón. I, a més, suma la sisena. Molt bé. Bueno, hi ha una tacada de 10 per començar. Home, refent boca. Tot i que, evidentment, Codron no s'espantarà, perquè és un jugador que les ha vist de tots els colors. Ja t'asseguro que no s'espantarà. Ha jugat una voltada a 5 bandes, recolzada per banda curta. Això ens diu que tenim un bon partit per davant, que les expectatives d'una final de Champions s'estan complint. Aquesta, el Dani, sí que ja no la veu de cap manera. Ja he vist quan ha sortit que ha tocat poca bola. Sánchez. I acaba aquesta atacada una mica rara amb aquestes dues jugades fetes més o menys, i per això que ha fet aquesta cara de desaprovació. Tu normalment quan fas una atacada de 6 no te'n vas emprenyat per com estan anant les boles, però és que el Dani ha tingut aquesta atacada una mica especial. Codron falla, això és una bona notícia. Codron. Falla i defensa, en teoria. Però el Dani pot buscar l'atacada. Tira tres bandes justes. Molt bé, buscant el racó i la carambola. Ja heu vist la potència del cop d'en Dani, la corba que farà ara. Encara que la jugada defensiva del Codron tenia mala bava, per dir-ho d'alguna manera, el Dani ja ha sabut donar la volta. Estem al Ciutat de Barcelona, número 3 del món, Dani Sánchez, actual campió del món,
i campió del Masters, per tant, el jugador més en forma del moment en el panorama internacional, i davant un super sèrie, un super classe, jugador molt complet, Frederic Codron, de Bèlgica. 8-0. Em fa l'efecte que això no ho hem dit abans. El Dani és jugador del Club Villar Barcelona, ja veieu l'escut que du. Això és important perquè el Club Villar Barcelona està portant la iniciativa ara del millor billar, com de fet sempre ha estat històricament, i d'una forma especial s'ha especialitzat en les tres bandes. El Club Villar Barcelona sempre amb molts jugadors i amb un equip de tres bandes molt competitiu. I ara el Dani Sánchez formant part d'aquesta història. I això encara dona més prestigi al torneig i al club. El Dani segueix en ratxa d'una manera o d'una altra, està sumant. I això és bo perquè mica en mica et van rodant. Ha tirat una cabanya carregant de bola, amb una mica de retrocés i... sin más, feta. Sí, sí. Buscant la desena carambola. Cinc bandes. Bé, quatre, però l'entenem com a... si fos cinc per sis recolza per la banda curta. De moment la quarta. La vermella ha fet el doblet perfecte. Quatre. Quarta consecutiva pel Dani Sánchez, que ha obert amb una tacada de sis i ara en té quatre i va per la cinquena. 10-0. Un 11-0 seria un bon marcador. Depèn d'aquesta jugada. Juga directe a la vermella. Creu el retruc molt bé. L'únic perill és el retruc ara. Atenció, l'evita, sí, perfecte. Ha estat molt a prop, això. Ha col·locat bé la vermella pel forat entre la bola groga i la banda. Aquí ho veurem. Una bola ben coordinada a nivell de timing. I aquí tenim aquest 11-0. Sembla que tira contra la groga per fer llarga, llarga i curta. El moviment de canell del Dani. 5. Ui. No l'ha executat bé. No. Ha anat a la banda curta. 11-0. Està guanyant bé el Dani, però el veiem que no està a gust amb el joc. Jo penso que aquesta bola ja la donava per feta. Juga estava fi, ara... potser més pendent de col·locar la bola groga. Ara sí que Codron ja diu... ja s'ha estrenat. Ja sóc a mi, ja sóc aquí, ja sóc aquí. Ja està bé. Passa a prop el retruc. I com deia el nostre comentarista Miquel Casademunt, els espectadors de l'Esport 3 que estiguin ara fent zàping i trobin aquesta final, sàpiguen... dues. Que estem veient com si fos una final de Champions. Número 3 del món contra número 1 del món. Millor billar a tres bandes, impossible. I ho tenim aquí, a l'Esport 3 i al Ciutat de Barcelona. Ara Codron en ratxa. Juga voltada, tirant de passe bola. No hi ha problema de retruc. Veurem si hi ha força, sembla que sí. Encara una última banda. I carambola. No li ha sobrat gaire per això, eh? Pràcticament a l'última volta. Aquí veurem la força amb la que ha arribat la groga contra la blanca. Amb aquesta força ha evitat que la vermella arribés més amunt i es posés davant. S'ha mogut, però un pèl. 11-3, primera atacada per Codron. Sembla que juga un ram barcer. Aquí el tenim, ara agafarà l'efecte. Quatre bandes, perfecte. Força justa. I la quarta. Gran jugador també, ho hem dit abans, del joc curt. Gran jugador de la banda o del quadre. De fet, l'exhibició amb l'Esteve Mata va ser el quadre. El quadre. De fet, és el... quatre? Entenem que el jugador més complet. Acaba de fer una errada d'aquelles impensades per ell, ha fet una cabanya a dues bandes. També els més bons poden fallar, no? Ara el Dani torna a fallar. Ho ha vist de seguida, la bola directa al racó. Ha passat a prop, però ell ja ho tenia clar, que aquesta bola anava al forat. De fet, Frederic Codron ha desfet una antiga teoria que es deia que els jugadors de joc curt, doncs, no eren bons a tres bandes. I
s'ha demostrat que un jugador de bon joc curt, si entrena també a les tres bandes, pot aplicar més conceptes del joc curt, les cabanyes, el moviment de les boles, l'emplaçament, que això, també poden ser importants en les tres bandes. Aquesta bola que veiem és un xut, perquè ell l'està tirant llarga, llarga, curta. Li ha demanat perdó? Sí, és el que dèiem abans de... Bé, una bola afortunada. Sí, sí. Però després d'un xurro sol venir una bona atacada. Uf. És el pitjor que això té. Això és el que li fa mal al mal contrari. No només tens la fortuna de donar més al teu casiller, sinó que pots sumar unes quantes més. El marcador 11-6. El Dani domina, però ja té el clatell el seu rival, Frederic Codron. Una altra juga... cabanya curta. El que dèiem, una jugada de joc curt, una cabanyeta, deixant l'emplaçament que busca, la bola groga a l'altre racó. I veurem si la fa. De fet, amb aquests monstres no te'n pots refiar mai. Mai, perquè són tan bons que en qualsevol moment et poden fer una atacada grossa i complicar-te. Doncs se'n va ja cap a la cadira. Sí, 3, ja ho ha vist clar. Codron. 7-11 ara mateix. I bona posició per en Dani. Estem encetant la quarta entrada. És important que el Dani vagi sumant. I ho comença fent. Una. El Dani en el seu dia també va ser un bon jugador de joc curt. Mai, diguéssim, s'hi va dedicar a participar en molts campionats, però entrenant doncs havia fet partides de banda o de quadra que també eren importants. Vols dir que el Dani, amb qualsevol cosa que tingui relació amb boles de billar, no és solvent? Fins i tot també en fantasia. No, en fantasia que... també havia jugat, sí. Però vull dir que sí que va fer algunes aparicions, però ell va tenir clar de seguida... Que el seu era això. Sí, sí, va veure clar que les tres bandes eren el futur, que el joc curt doncs tenia una dimensió diferent, i de cara a l'espectacle de la televisió i dels aficionats és evidentment molt més lluït el joc de les tres bandes. El quadre o la banda, doncs evidentment són jocs de molt més coneixement pels espectadors. Vist tres bandes justes, a buscar la tercera, la banda curta. Molt bé. 14-7, de moment el Dani té controlat el partit, però no s'ha d'encantar, eh? Juga fina, bastant fina, 5 bandes, però no recolzant-se per banda llarga, com a altres ocasions, sinó directe. Molt bé. I sumarà també... 4. La quarta. Molt bé. Sí, de 15-7. De fet, la necessitat... necessitat, el resultat, perquè el Dani acabés guanyant aquest campionat, ha de guanyar per descomptat aquest partit i amb bon promig. Sí, sí. I amb bon promig perquè el Codron, en Federico... 2.692. Clar. Primer partit ha fet 13 entrades. Atenció. Ui, en línia. Atenció. 5. Aquí sí que estem d'acord que és un xurro això complet, sí, eh? Això sí, aquesta no, és més que afortunada. És una jugada combinada de fantasia, ben buscada. No ha passat el retruc. La vermella toca la groga, te la deixa i te la trobes. Què passa que aquestes jugades, si s'encadenen vàries, t'acaben quedant una mica sense sensacions una mica dolentes. La voltada, busca el racó. 6. I la carambola. Doncs la sisena. 17-7. 10 de diferència. Estem veient potser una mitjana de jugades de sort alta. No hi ha aquesta estadística en el billar, però en tota aquesta competició aquí a la ciutat de Barcelona hem vist unes quantes. Hem vist algun. Voltada, segurament a buscar la parradera. Atenció. 6. L'havies tirat. S'escapa. Sánchez. Bé, 6, Dani. 17-7.
la seva esposa, la Sandra, i part de la seva família. Ara Codron torna a obrir l'atacada. Fins ara hem vist un campió belga una mica fred, amb tacades de 4, 3... Però... No ens podem despistar, eh? En la primera partida hem vist que amb un 3 i no res ha tancat el seu enfrontament amb Javier Palazón. A més, un home que va per feina. No s'encanta massa en mirar-se les boles. Bona jugada ara. Jugant amb els efectes. Molt bé, Codron. Molt bé, ha passat molt a prop de la vermella. 17-9. Molt bé. Billar del màxim nivell a tres bandes. Una autèntica final de la Champions. Dani Sánchez, número 1, actual campió del món. Frederic Codron, número 1 del rànquing mundial per guanyar la Copa del Món. Són els dos supercampions. Podria ser també una supercopa, això. Eh? O una final del Mundialet. Dues, Codron. Aquesta ha carregat de bola, ha buscat el racó de baix per recolzar-se a la banda llarga, però se li ha estirat una miqueta la reacció última que ha fet la banda i l'ha passat molt a prop, però no l'ha fet. 17-9. També es pot dir defensa, d'això. Atenció. El Dani, ara. Intentava una... Tirava contra la groga per agafar canvi d'efecte, o sigui, enviar la groga i enviar la seva a la banda llarga, curta i carambola. Home, difícil, difícil. Bricol. El... També certa actitud defensiva, però quan jugues a defensar-te, a vegades t'acabes quedant. De moment... És el que dèiem abans amb els primers bandes. Sí. El Frederic Codron segueix amb una seguretat amb aquestes boles, i igual que més amb la partida amb el Palazón, amb un joc suau i deixant caure bola. 17-10. No les acaba de tenir totes Dani Sánchez en aquest moment. Codron. Voltada. I se li ha estirat massa. Una. Se li escapa. Codron. Per tant, es manté aquest 17-10. Una voltada. Aquesta no tindrà problema el Dani. Per poca bola, tret el retruc. Una. Sembla que aquest segon cop que toca la blanca i la vermella ha sigut favorable. Aquí. Hi ha molt respecte entre els dos jugadors. Els dos saben que en qualsevol moment poden fer una tacada que destrossi la partida. Cabanya. I ara qui té el tac és el Dani, amb aquesta jugada amb retrocés. Amb molta rotació. Dins de la cabanya, ben executada. Molt ben executada, molt ben. Enviant la bola groga a l'altre racó. Però hem de veure sempre l'emplaçament final per poder visionar si la següent jugada és senzilla, més o menys assequible. De moment, 19-10. Juga voltada a 5 bandes. Perquè a 3 bandes... Per lo fort que estava llimant. Seria molt arriscada la tercera banda. És més senzilla. En canvi, a 5... Més senzilla, entre cometes. Més senzilla amb el cop del Dani. S'acaba garantint. Ja són 10 de diferència. Veurem el següent emplaçament. El Dani. Una voltada. La tira retinguda. No hi ha retruc. Perfecte. I segueix Schumann. 4. La millor tacada de moment era de 6. Tot i que en aquesta competició Codron ha fet ja 9 en el primer partit amb Palazón. Amb la cabanya.
Fa bona pinta, evita el retruc. I una altra carambola pel Dani. 5. Molt bé. 5 caramboles. Segurament ara estem veient el Dani més centrat. Sí. I això és un bon símptoma pel que queda d'aquesta superfinal. Molt bé, ha col·locat la bola groga, ha fet el camí perfecte per anar a buscar el racó de baix. Molt bé. Una voltada clàssica. Fa voltar la vermella que faci les tres bandes i es col·loqui. Tocarà el racó. 6. I cap problema. Igualant la seva millor tacada, Dani Sánchez. I eixamplant el marcador. Recordem que la partida es disputa 35 caramboles. 23-10 de moment en el marcador. Podríem dir que de moment en aquesta partida encara no hem vist l'autèntic Codron. Bueno. Que l'hem vist en la primera partida. I ara està com una mica retingut. Atenció, la galeta que li engalta Dani Sánchez. I sí, dèiem que estava en un bon moment Dani Sánchez i ara ho ha demostrat. 24-10. Això ha sigut un missil, tir-raire. Aquí tenim com busca la geometria i com la troba. Molt bé. Doble voltada. Fa millor cara el Dani, més convençut del seu joc. Sí, però concentrat. Atenció. Ha evitat aquí un retruc que era molt perillós. Pels pèls. Però porta molt efecte. La rotació que porta aquesta bola. I brutal. Brutal el moment que estem vivint amb Dani Sánchez, demostrant que està en un moment de forma excepcional. Carrega molt de bola. En aquest final de temporada, guanyant a Bordeus el Campionat del Món i pocs dies després el Masters contra els 10 millors jugadors del món. Com encara rodola la bola blanca del Dani després d'aquesta galeta que li ha donat. Juga un canvi d'efecte. Banda llarga, llarga, curta. Mira, fem atenció. Memòria. Aquesta és la mateixa bola amb la que ha acabat el Codron. El atenció, partit, atenció. El partit de Palazón. Sensacional. Doncs sí. La novena, la novena. Igualant l'atacada de Codron en la primera partida. Val la pena veure repetir aquesta jugada. La quantitat de billar que demostra aquesta jugada. I els metres que arriba a recórrer aquesta bola. I l'ha fet de ple, eh? Uh-huh. Buscant la desena. 26-10. Està a 9 només Dani Sánchez de guanyar aquest partit. I de moment amb la mitjana que porta... Se li escapa aquesta, llàstima. 9. Amb la mitjana que porta... Podem fer càlculs, però... Estaria per guanyar, eh? Sí, sí, sí. En tindria prou fent un bon partit, una bona mitjana en aquesta final per guanyar la competició. No podem oblidar-nos que portem, bé, en aquest cas en Dani, porta 6 entrades. Sí, sí. Porta 26 caramboles en 6 entrades. Aquí Codron la voltada. No s'ha impressionat i ha dit també vull participar d'aquest espectacle. Recordem que la mitjana a batre, que és la que ha fet Codron, és de 2.692 de la primera partida. Dues. Dues ara Codron. Veiem com recolza la banda llarga. ...26-12. Dani a 9 de guanyar. Codron molt lluny encara. Juga un canvi d'efecte. Doncs se li escapa. Ha faltat una mica de bola. Codron. Això ha d'aprofitar el Dani, eh? Aquest moment és important, eh? No s'ha d'esperar. Tres bandes justes. Una. Doncs cap dins.
27. 27 i boles enmig de la taula. Falten 8. Moment importantíssim. Autèntica final de la Champions del Villar a tres bandes entre els dos grans cracs del moment, Frederic Codron de Bèlgica i Dani Sánchez, que tot i que porta molts anys a Cabanya s'escapa, doncs sí, una... llàstima. Llàstima perquè aquest és... Dani era una Sánchez bola relativament senzilla. És un jugador que va començar molt jove, que va tenir èxits molt d'hora. De fet, el seu primer mundial el trobem el 98. El seu pare, gran seguidor del Villar i del Villar del seu fill, evidentment. I amb tots aquests anys s'ha mantingut en el primer nivell. Sí, sí. Això és un mèrit afegit. Està clar, penso que són 18 campionats d'Espanya. I en pocs que ho puguin dir, això. Codron torna a presentar el seu joc. 27-13. Es pot escapar aquesta? Doncs s'escapa, sí, sembla que sí. Una... Ha d'aprofitar aquest moment el Dani, eh? No és fàcil que el Codron et doni tantes oportunitats. Això té bona pinta. Sí, sí. L'efecte i la carambola. Són 28. Falten 7. Falten 7. Amb mitjana suficient per guanyar la competició global. Tots els tres jugadors haurien guanyat un partit i hauríem de recórrer a la mitjana. A la calculadora. Molt bé. Voltada. Molt bé, Dani. Li hagués agradat que hi hagués hagut un retruc. Ha quedat delicada. Ha passat i la seva es queda arrambada al racó. Però el Dani ara està en forma. El Dani està a gust. I això és un bon senyal. Hi ha una Cabanya. Molt bé. Molta bola. Atenció al retruc, doncs... Mitja corrida, és... Una jugada amb correguda i amb efecte. Sí. Buscant l'angle perfecte i arribant la seva bola abans que la vermella, que venia a 100 per hora. Pues se'n manquen 5, eh? 30-13. I estem en l'entrada 8. Tira un reverser. Molt bé. Falta una banda, que la fa ara. 4. I estem veient el millor Dani Sánchez. 31-13. Falten 4. Veiem aquí aquesta banda. I aquest canvi d'efecte. Molt bona. Fent gran la banda llarga. Jugarà banda curta primer i recolzar-se amb la banda llarga, on té la mà ara posada. Quantitat de bola suficient. Evita el retruc. Sí. I que bé que està jugant el Dani Sánchez. Molt bé. Que porta 9 d'atacada, una, i ara en porta 5. Ja hem sentit el Jordi, sí, sí, Limones, que li falten cantat, 3. Li canta, falten 3. En qualsevol partit hauríem de dir que aquest partit està dat i beneït, però tenim a Codron assentat allà a la cadira. Sant Panxo. Una voltada, carrega de bola per treure el retruc, que passa i... entre la vermella jo i la que banda. Es fa. Doncs sí, sí, sí. Sí. Sisena. Quin moment del joc de Dani Sánchez. Sensacional. 33-13. Falten només dues. Evidentment, Codron tindrà la contrasortida. Però estem com abans. Hauria de superar un marcador de només 13 caramboles. Millor moment del Dani Sánchez, demostrant que està en plenitud de forma. Atenció.
6. Llàstima. Llàstima, llàstima, que ha sigut una jugada... Ha tocat un pèl massa de bola. Que no era excessivament delicada. I ara hi ha Codron. A veure amb quina força entra en joc. Passe bola. Una. No podem dir que sigui un canvi d'efecte. Ha sigut un llarga, llarga, curta. De moment, per això el veiem tranquil. Molt bona, eh? És un jugador que n'ha viscut de tots els colors i, per tant... Carambola molt maca, molt maca. Està tranquil de moment. Situació del marcador. 33 pel Dani, en falten dues a 35. Codron, 14. Està amb el tac a la mà. Cabanya curta. Jugant gairebé el joc curt. Sense efecte. Dues. Joc de posició. Que tan important és en el joc curt, en el quadre, en la banda, sabent exactament per on has de tocar la bola 3, buscant el següent emplaçament. Juga una cabanya a buscar el racó de dalt a la dreta. Passa bola. Tocant poca bola de vermella, amb l'efecte suficient. 3. I sense problema. 3. De moment està igualant. O està a punt d'igualar la seva millor tacada. Ha fet 4 en l'entrada número 2. I després ha sumat gairebé sempre, no ha tingut entrades en blanc, però amb tacades molt modestes. 3, 2, 1, 2, 1. I ara, buscant la quarta... Una altra cabanya. Que la farà. 4. 4 per Codron. I deixa la bola blanca molt ben posada. En qualsevol final, la feina del comentarista és dir que el partit està pràcticament decidit, però a mi, tenint Codron davant, em fa por de dir-ho. Voltada a 5 bandes. 5. La vermella pràcticament no s'ha mogut. Ara ve un Codron que torna a ser el de la primera partida en Palazón, amb aquesta fluïdesa en el seu joc. Molt segur, molt concentrat. I sobretot això que has dit abans, que les ha vist de tots colors. No els deixa impressionar. No, és un home tranquil. Aparentment, la imatge que et dona és d'una tranquil·litat. Doncs en porta 6, eh? De moment és la seva millor tacada. En aquest partit abans ha fet una de 9. N'ha de fer moltes, per això. No. Si vol guanyar, n'ha de fer moltes. Realment, si ara hi haguessin apostes a internet, es pagaria car la victòria de Codron, però té el tac a la mà, i quan en el billar d'aquest nivell tens el tac a la mà, només sumes tu, l'altre jugador està assegut. Ja en porta 7. A cabanya, a buscar el racó. De moment, la millor tacada per Dani Sánchez des de 9. I Dani ha assegut. 33-20. La voltada. Agafa l'efecte. Fa bona pinta. I ara estem veient un Codron... 8. Molt segur. En ratxa. I va, com a mínim de moment, va corregint el seu marcador. Que estava... podríem dir en modo pallissa, i ara es comença a ajustar. Atenció, que fina. Molt fina. I hi haurà carambola aquí, eh? Sí, recolzant-se. Molt fina també aquesta. Doncs són 9, eh? Acaba d'igualar l'atacada del Dani en aquesta partida i la que ell mateix ha fet davant de Palazón. Estem veient una molt bona partida amb sèries importants. Doncs el Dani assegut i el Codron buscant la desena. Aquesta carambola li hem vist tirar infinitat de vegades. I sol n'ha fallat una. 10. Per ell és una jugada rutinària i ja n'ha fet 10, eh? I situa el desavantatge
El 10 caramboles del Dani. 33-23. I tirant, recordem i tirant encara. Que sortia de 13. Buscant l'onzena. Atenció. Ui, tocat poca bola. Aquesta sembla buscant, que no es farà. I aquí buscant, acaba l'atacada. Sí, sí. Seria convenient que el Dani liquidés la final, com a mínim la seva part, encara que el Codron tindria després la contrasortida. Juga un canvi d'efecte amb Ram Barcé. Atenció. Perfecte. Brutal, boníssima. Brutal Dani Sánchez. Boníssima. Carambola de crack, canviant l'efecte. I n'hi falta només una. 34-23. Que bé. Quin atac, quina facilitat. Aquí el Dani, amb la mitjana que té, amb l'entrada número 9, guanyaria també el Ciutat de Barcelona per la mitjana. Però aquí se li ha escapat. Tocat massa bola. Se li ha tancat una... en l'últim racó. Aquesta errada sí que no li esperava del Dani. Aquesta no li esperava. Hi ha marge, perquè Codron està a 12 caramboles de guanyar. Aquí el Dani no tindria contrasortida. Però si veiéssim ara les apostes, ja no serien tan clares com fa una estona. Va fer una. Però és que el Codron és el Codron, eh? Estem veient el millor billar del món en aquests moments, des de Barcelona i a l'Esport 3. De voltada, 5 bandes, sense dificultat. Dues. Codron en ratxa, ara està molt segur. Vull dir, la fa ell sense dificultat. Ve de fer una tacada de 10. I està en ratxa. Ja se'l veu molt segur, directe a la bola. 34-25. El Dani, però, a una sola de... Juga una cabanya. D'acabar. Vol ficar-la allà dins aquell foradet. Pues, l'espai és mínim, eh? Que bé. Tres. Pues l'ha trobat, eh? Ja té Miquel, que està segur, en aquests moments. Frederic Codron, eh? Aquesta s'ha de saber posar molt bé, perquè... Delicadeta, sí. Qualsevol mínim efecte et fa la carambola a dues bandes i cap a la cadira. 34-26. El Dani a una i Codron a falta de 9 caramboles. Pel racó. Sí. Segueixo. 4. Codron porta 14 caramboles en dues entrades consecutives. 10-4. Estic veient que potser és un dels campionats on hi ha més... M'estic donant compte com si hi hagués molta més col·locació. Estan sortint moltes boles molt bé de com les estan tirant i tenen bola factible la següent. Sí. Això és la mostra del nivell que estem veient. Nivell altíssim. I Codron, que en porta ja 5. I s'ha situat 34-28, eh? No vull ni pensar què passaria si Codron acabés amb tacada i liquidés aquesta final. Bé, doncs se l'hauria de felicitar. Sí. Perquè seria increïble, eh? De moment en porta 6, eh? Va sumant sense immutar-se. La gent ja comença a patir. Ja hi ha un xiu-xiuet, sí, no? Sí, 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 perquè seria increïble una partida que tenia el Dani, doncs, pràcticament tancada fa dues entrades, amb una diferència, doncs esgarrifosa. Amb aquell 33-13 i estem 34-29. Juga a buscar aquí, per poca bola, buscar el racó aquest que tenim aquí baix. Pues... Tres bandes. Doncs sí, eh? 7. 34-30, falten 5. Recorda'm quantes n'ha fet l'atacada anterior. 10. Mare de Déu. No. Quina forma de jugar. Ja no podem dir res, eh? Ara ja les apostes estan ja... Atenció, que juga abans... Dues bandes primer, tocar un quart de bola de groga... Ai, de vermella, perdó. Atenció.
Es farà, no es farà? Es farà? Sensacional. Es farà o no? Doncs s'ha fet. Sensacional. La vuitena ha sigut una jugada excepcional. Fixa't la reacció del públic. En un moment en què et podies quedar perquè el Dani acabés la partida, tu busques aquest luxe i la fas. Què ens diu això? Que està amb una confiança tremenda. 34-31, una partida que estava tancada. Codron, increïble. Dèiem que era una final de la Champions i s'està confirmant. Voltada. Mira per on passa el retruc. Atenció. Doncs el racó es farà. Sí. Efecte, perfecte. 9. 9 de tacada. I col·locada. 19 caramboles seguides amb dues entrades. La reacció d'aquest supercrack del billar mundial, Frederic Rodon. Atenció, que això no ha acabat. Poca bola, voltada, la fa buscant per darrere. Buscant el racó, doncs també. 10. Desena. Manten dos. 10 i 10. Doncs falten dues. 34-33 i Codron, si acaba, no deixaria la compta sortir del Dani Sánchez. El Dani s'ho veu a venir, eh? Home. S'ho veu a venir. L'onzena. Voltada. Cap dins, onze. Increïble. Si el res. Que estem veient és increïble, senyors. Com si res. Senyors i senyors, estem veient un billar d'una altra galàxia. Dos autèntics genis del TAC. Acaba d'empatar Codron, que perdia 13-33. 13-33 i amb dues entrades ha empatat. Però Josep Maria, portem 9 entrades. Si fa carambola, s'ha acabat la final. I tira de corrida. Atenció, jugada dificilíssima, sembla que se'n va. Diu que no. Sembla que se'n va. Doncs se'n va. Bé, somriu, clar, no n'hi ha un altre. La gent se'n fa creu. On s'ha Codron? 34-34. 34-34. Encetem la desena entrada per veure si el Dani pot acabar. Atenció, que el Dani no li ha agradat. Ui. No li ha agradat. No li ha agradat. Li ha agafat tanta bola que... No li ha agradat. I que roda l'intenta, moltíssim. L'intenta empènyer bufant una mica. Fan broma tot i tot. I atenció, que aquí Codron té la final a la mà. Bé, ha quedat per tirar un bricol. Doncs s'acabarà o no, però Codron ara té... Ara és el favorit. La posició del bricol l'obliga a jugar per aquesta banda. Atenció. I... Brutal. Perfecte. Brutal, quin final. Aquesta partida la poden guardar amb la gent dempeus. El que acabem de veure és una final increïble. Billar, la millor final, 5 estrelles. La millor final que el públic hagi vist mai. Mireu com es resol la partida i el campionat. Quina jugada amb abans banda, dues bandes, fa la tercera, la quarta i la cinquena. Senyores i senyors, ha guanyat Codron, hagués pogut guanyar Dani Sánchez. Hem vist un billar excepcional. Avui el guanyador era el de menys. L'espectacle del billar és el que ha primat. I aquí un marcador per la història, 34-35. I aquest trofeu Ciutat de Barcelona serà aquest cop per Frederic Codron, un jugador que es mereix tenir també a les seves vitrines aquest títol. Billar 5 estrelles, amb Palazón, amb Dani Sánchez i amb Codron. El representant de l'Ajuntament de Barcelona i el president del Club Billar Barcelona lliuren aquest trofeu i Codron